Hola. Intentaré explicar avui com comptar el nombre d'expressions en parèntesis que estiguin ben parentitzades, que siguin correctes. Què vol dir això? Una expressió ben parentitzada és aquella on els parèntesis s'obren i es tanquen i mai hi ha més parèntesis tancats que oberts. Aquesta és l'única expressió ben parentitzada de mida 1, que tingui un parell de parèntesis. I si ara acceptem dos parells de parèntesis, tenim aquestes dos. És l'única manera de combinar-los. I si acceptéssim tres parells de parèntesis, tindríem aquesta, i en tindríem en total tres més. Aquest d'aquí, i hi ha un altre en el qual s'obren, això es tanca, s'obre, es tanca i es tanca. I els nombres totals que hi ha 1, 2 i 5. I si seguissin comptant més, trobaríem 14. Però no ho faré, hi haurà masses. Molt bé, per què és important aquest problema? Aquests nombres 1, 2, 5, 14 surten força sovint. I ara posaré altres exemples on surtin els mateixos nombres. El primer és força obvi, que és comptar el nombre de camins que pugen i que baixen sense passar mai per sota de la línia horitzontal. De mida 1, amb una passa que puja i una de baixa n'hi ha un. De mida 2 hi ha aquest i aquest. I de mida 3 hi ha de nou pujar, baixar, ja no dibuixaré les fletxetes, 3 passos amunt i 3 passos avall, i ara les combinacions. Aquest, i l'últim pujo, baixo i baixo. Aquests camins s'anomenen camins de dic. I no és casualitat, que també hi ha 1, 2, 5, i si seguissin comptant també veuríem 14, etc. I el motiu pel qual és el mateix aquí és força obvi, perquè cada parèntesis obert és pujar cap amunt, cada parèntesis tancat és baixar cap a baix, i mai podem tenir més parèntesis tancats que oberts. El camí no pot baixar per sota de la ratlla. Molt bé, però n'hi ha més. Arbres arrelats comptats per nombre d'arestes. Arbres arrelats que tinguin una sola aresta, l'arrel està dalt de tot, n'hi ha un. Ara, que puguin tenir dos arestes, bé, puc afegir l'aresta a sota, o puc fer que hi hagi un node que tingui dos arestes. Molt bé, hi ha aquests dos arbres, i que tinguin tres arestes. 1, 2 i 3, vale? 1, 2, 3. Però ara n'hi ha més. Podria fer que tinguessin dos fills, i si tenen dos fills, puc fer que la tercera aresta estigui el primer fill, o la tercera aresta estigui el segon fill, o encara hi ha una altra combinació, que és que només té un sol fill, però aquest en té dos. I no hi ha cap més manera de fer arbres que tinguin tres arestes. 1, 2 i 5. Un altre tipus d'arbres, arbres binaris. Arbres binaris són arbres que tenen dos fills. Només poden tenir dos fills, l'esquerre i el dret, i els distingim. Arbres binaris que tinguin un vèrtex ara, n'hi ha un, que tinguin dos vèrtexos, potser tens el fill a l'esquerra o potser tens el fill a la dreta. Això és diferent abans si tens un sol fill, però amb arbres binaris distingim entre esquerra i dreta. De vegades es dibuixa posant aquests palets aquí, per indicar que falta un fill. I arbres binaris que tinguin tres nodes, bé, hi hauria com el més obvi, però ara puc fer que tinguin fills a l'esquerra
o puc fer que tingui un primer fill a la dreta. U, 2 i 5. I de nou, si seguissin comptant, sortiria 14 i més. I l'últim exemple de que tot això és el mateix és triangulacions. Triangulacions del polígon. Triangulacions d'un polígon vol dir agafa't un polígon, en aquest cas conversim el triangle, i mira de quantes maneres pots dividir-lo en triangles. I quan agafi un polígon aquí, agafaré un vèrtex i agafaré una aresta, ara veureu per què ho faré. En la direcció posem sentit del rellotge. Quins més polígons? Polígons de 4 costats. De quantes maneres puc triangular-lo? Bé, el puc fer així o el puc fer així. 2 maneres de trencar el quadrilàter en triangles. I què passa amb el pentàgon? Suposo que ho adivinareu, que dibuixaré 5 pentàgons en total. I ara haig de posar a trobar les 5 triangulacions del pentàgon. Bé, potser la triangulació té aquesta aresta, i si té aquesta aresta, la següent part pot ser aquí o pot ser aquí. I si no, aquesta aresta està prohibida. Per tant, mirem què passa. Si té aquesta aresta, l'haig d'acabar de triangular, no puc posar la de sobre ja la tinc aquí. Per tant, aquesta. I si no, no puc tenir cap d'aquestes dues arestes. Està bé, perquè puc tenir aquesta i puc tenir aquesta. De nou, 1, 2 i 5. De fet, el problema de les triangulacions del polígon és de tots aquests 5 problemes el primer que es va resoldre. I això va ser l'Euler, fa més de 2 segles. Va trobar la fórmula i va trobar els nombres 1, 2, 5, 14. Molt bé, amb el temps que queda, el que vull fer és trobar aquesta fórmula i explicar per què totes aquestes coses és el mateix. I el motiu de per què és el mateix és que en realitat tots aquests objectes, aquests camins, aquests arbres, tots compleixen una mateixa propietat. I és la propietat que puc trencar un objecte en 2 objectes més petits, qualsevols, sempre que les mides sumen. La manera més òbvia de veure-ho és en els arbres. Quan tinc un arbre binari, i ara aquí em permetreu que posi un arbre que sigui més gran, la idea és, els arbres binaris d'una certa mida, en aquest cas de mida 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, de mida 8, es poden trencar com a arbres binaris de mides més petites, de manera que la suma de les seves mides sigui la mida de l'arbre total, amb menys 1. El node d'aquí dalt està a part. En aquest exemple és d'un arbre binari de mida 3 i d'un arbre binari de mida 4. Em puc crear un arbre binari de mida 3 més 4 més 1 de mida 8. I això és el que passa aquí també. Quan estic mirant aquí els arbres binaris petits, aquest és un arbre binari de mida 1, aquí hi ha un de mida 2 i un de mida 0. Ara aquí de nou hi ha un de mida 2 i un de mida 0. I aquí a la dreta tinc un de mida 0 i un de mida 2, un de mida 0 i un de mida 2. Si agafo les parelles, el que m'està quedant és que C de 3 és igual a... Aquest cas d'aquí és... Bé, ja els poso ordenats. C0, C2, C1, C1, C2, C0. Aquest és el C1, C1. Aquí hi ha els dos que són de la forma C2, C0 i aquí és el que és de la forma C0, C2. Bé, doncs, això que passa amb els arbres binaris en realitat passa amb tot.
i l'única qüestió és trobar quin és el dibuix. En el cas dels polígons, el que faig és agafo el triangle i aquest triangle fa el paper del node de dalt dels arbres binaris. Aquest triangle, hi ha un costat que està cobert, està a la frontera del polígon, i els altres dos costats, aquí, és on puc enganxar altres polígons. En aquests dos primers casos, tinc un C0 a dalt i un C2 a baix. En aquest cas d'aquí, tinc un C1 a dalt i un C1 a baix. En aquests casos d'aquí, tinc un C0 i un C2. Però és la mateixa idea. Un polígon té un triangle i es trenca en dos polígons més. En la resta de casos, té a veure amb la primera parèntesi que s'obre i el corresponent parèntesi que es tanca. Aquest és el C0 i aquest és el C2. Aquest és el C1 i aquest és el C1. I quan està fet així no hi ha confusió possible. Hi ha un primer parèntesi que obre, hi ha un següent parèntesi que acabarà tancant-se i a dintre d'allà puc fer un camí qualsevol i fora després a la dreta en queda un altre camí qualsevol. El mateix aquí amb els camins o parèntesis el mateix, i en el cas dels arbres, aquests que té qualsevol nombre de fills, el que s'ha de fer és agafar la primera aresta. La primera aresta és el que trenca l'arbre en dues parts. És la primera part de l'aresta, aquest és el primer arbre, i el següent arbre és el que quedaria. En aquest cas, aquest és un C0 i aquest és un C2. Aquí hi ha l'altre C0 amb C2. Aquest d'aquí és el C1 i el C1. I aquest d'aquí és el C2 amb el C0. Molt bé, tots segueixen la mateixa norma. Ja que estic aquí, deixeu-me que esborri un dibuix que havia fet abans de prova. I com que segueixen les mateixes regles, el que he trobat és que C3 és igual a C0, C2 més C1, C1 més C2, C0. Recordeu que C0 és 1. És l'arbre buit. C1 també és 1. C2 és 2. C3 és 5. I les coses quadren perquè això és 2 més 1 més 2. És el que hem anat veient sempre. I C4 és C0, C3, C1, C2 i ara al revés. C2, C1, C3, C0. Això és 5, 5, 2 i 2, 14. C5, aquest és l'últim que escric. I és l'últim perquè té la propietat interessant que el número que dona és, això és 14, això és 1 per 3, 1 per 5, 5, 2 per 2, 4, més 5, això d'aquí és 14, i aquest d'aquí també és 14, 14 més 14 més 14 dona 42, que és el nombre mític per excel·lència. I en general, C de n és igual al sumatori des de 0 fins a n menys 1 de C de i per C de n menys 1 menys i. Amb aquesta fórmula podeu trobar el nombre C de n en temps O de n si coneguéssiu tots els anteriors. Però cadascun d'aquests nombres per trobar-los d'aplicar la fórmula, per tant aquí hi ha moltes O de n's. Trobar un nombre de català en concret, aquests nombres s'anomenen nombres de català, és n quadrat, aplicant aquesta fórmula de recurrència.
i sense fer servir cap truco especial. Molt bé, i aquí acabo amb això. En les següents 2 sessions explicaré com trobar aquests nombres de català, trobar una fórmula molt coneguda que es permetrà trobar en mida o ODN, i ho explicaré de 2 maneres distintes, una amb una bijecció i l'altra amb funcions generadores.